Per tant, nosaltres el que li demanem a Convergència i Unió és que fem aquest pas de donar la paraula al poble de Catalunya, convocar el referèndum d'independència, donar la possibilitat que els nostres compatriotes votin a favor del sí a la independència i a l'estat propi, i que Convergència i Unió ara ja sabem que s'implicarà entusiastament a favor d'una campanya pel sí, cosa que ens dona encara més garanties de guanyar aquest futur referèndum. El consens ha d'estar al voltant de la democràcia i ha d'estar al voltant del dret de decidir. Ara ja es donen totes les condicions perquè en el Parlament de Catalunya es voti per la convocatòria d'un referèndum sobre la independència. I de fet, en el proper ple del Parlament de Catalunya, Solidaritat, hem presentat una interpel·lació que donarà peu a una moció subsegüent perquè el Parlament de Catalunya voti a favor de la convocatòria d'un referèndum d'independència i, per tant, que Convergència i Unió pugui passar de l'aprovació d'una resolució congressual a l'aprovació d'una resolució al Parlament de Catalunya, que és al final el que els ciutadans esperen, que allò que parlem, debatem, aprovem en els congressos també es tradueixi en fets polítics, en votacions polítiques i en la realitat política. I això és el que des de Solidaritat. I també demostrem que allà on som el procés s'accelera. Hem entrat a governar a l'Ajuntament d'Altafulla i Altafulla ha convocat la primera consulta oficial sobre la independència. Hem irromput en el Parlament de Catalunya Solidaritat i el debat sobre la independència i sobre l'estat propi està més viu que mai. I de fet nosaltres el que constatem és que sense les consultes independentistes i sense la irrupció de Solidaritat Catalana per la Independència, avui Convergència i Unió no hagués fet el pas d'assumir l'estat propi com a objectiu polític. Ara quina és la feina que ens pertoca fer? Que el Parlament de Catalunya voti per l'estat propi, voti la declaració d'independència i aconsegui que Convergència i Unió passi de les paraules als fets polítics i que hi hagi el fet polític transcendent, històric, d'un Parlament de Catalunya votant a favor de l'estat propi, votant a favor de la independència. Per tant, Solidaritat ha de continuar al peu del canó, ha de continuar empenyent, ha de continuar estirant el conjunt del catalanisme cap a les posicions independentistes i d'estat propi.